Bon dia, som davant del Bar Infanta, un dels punts neuràlgics de les festes de Gràcia de Maó. Cada any, el diumenge de les festes, els caixers i els cavallers hi acostumaven a entrar-hi amb els seus cavalls. Enguany, però, després de 4 dècades, no ha estat així, ja que els seus propietaris han decidit que no hi accedissin per motius de seguretat. És el Fabioler davant del Bar Infanta de Maó i de matí durant el replec de la Colcada. Fa 40 anys que els cavalls entraven dins de l'establiment el diumenge de Gràcia i els propietaris els entregaven un detall en agraïment. Enguany no ha entrat cap cavall dins del bar per raons de seguretat, però caixers i cavallers han rebut igualment el regal dels propietaris. Aquesta decisió va ser una mica, la van prendre una mica ràpida per temes de seguretat. Després tot ha anat beníssim, les festes han anat superbé. Els caixers van passar tots una passada, ens van fer saludo, van fer present com sempre, es fa violer, ens va fer una dedicatòria. Després de l'accident succeït a les festes de Sant Climent, quan una dona va resultar ferida greu, els bars van descobrir que l'assegurança municipal no els cobria en cas d'accident perquè no és un acte protocolari de les festes. Sobretot molt destacables són els American i el Bar Infanta, i entre ells van, bueno, saben que van fer unes consultes a les assegurances privades i tot, i van dir que en els casos que hi hagués algun incident no els hi cobririen, i els bars pròpiament van ser els que ens van sol·licitar a l'Ajuntament que transmetéssim a la Junta de Caixers que demanéssim als caixers de no entrar. El costum, però, sí que s'ha mantingut en algunes cotxeries particulars com en aquesta. Quan van comprar la casa ja van fer una porta prou grossa, prou alta. Aquí no m'han rajolat mai perquè puguin entrar els cavalls, i no posar el falsetxo perquè quan siguin aquí dins puguin estar drets. També en aquesta casa del carrer de la Plana, on els propietaris folren el terra de cartró i retiren els miralls perquè hi entrin els genets més experimentats. Això no és com un establiment, aquí on puguis trobar molta gent. Aquí ens trobem els amics, la família, després dins la saleta enguany han tingut fiets, i tots dins la saleta, i així en el cavall quan surt ens fa una aturada aquí, li podem fer una capadeta. El Bar Infanta, tot i que sense cavalls, la música ha estat la protagonista d'aquestes festes de Gràcia. A Maó avui la festa es trasllada al port amb la baixada dels gegants, cercavila, concerts i un espectacle pirotècnic a les 11:30 de la nit.